Moltes gràcies, senyor president. Bona vesprada, senyores i senyors. El format d'aquest debat ens fa portar la secció d'Economia bloc a bloc al llarg de tot el dia. Ara ens toca presentar les propostes de resolució que presenten els partits que sustenten el govern. Aquestes propostes estan basades en el canvi del model productiu i en, evidentment, tal com diu el pacte del Botànic, en rescatar persones. Però abans de continuar, voldria destacar una xifra. 49 persones mortes al seu treball en 2015. Una xifra que és inassumible en una societat avançada i que fonamenta la proposta per impulsar la seguretat i la salut en el treball. Igualment, el treball no és un privilegi, és un dret. I com a tal, no pot invadir els àmbits i horaris de la nostra vida impedint-nos el nostre desenvolupament personal. Hem d'aprofundir, per tant, en la conciliació de la vida laboral i familiar com a garantia de drets. Hem de destacar, respecte a aquestes propostes, per altra banda, la gran quantitat de propostes que anem a votar a favor i que s'han transaccionat amb altres grups, el 85%, almenys amb aquells que tenen una voluntat propositiva, per dos motius. Perquè en molts casos són mesures que ja estan aplicant-se i que coincideixen a les línies del treball del Consell, i en altre, perquè existeix una voluntat de diàleg en aquesta Càmera i per part del Consell d'escollir i recollir allò que es diu en aquesta Càmera, a diferència de períodes anteriors. En quant al canvi del model productiu, proposem la realització d'un pla de reindustrialització per al País Valencià, que és necessari, i encara que alguns pensen que no, per ordenar l'oferta de sòl industrial de la nostra comunitat i per recollir els diagnòstics tant sectorials com territorials que existeixen en l'actualitat. També podem incloure el llibre blanc que proposa Ciutadans per tal d'obrir aquesta proposta a l'emprenentatge i als tràmits que deuen seguir les empreses. Proposem també el foment de l'autoconsum i de l'eficiència energètica per facilitar la transició cap a una economia baixa en carboni i lluitar contra el canvi climàtic, ben lluny de la valorització energètica de residus sòlids urbans que proposa el Partit Popular. La defensa dels sectors productius de la indústria valenciana front al dumping de mercats que no respecten els drets socials o ambientals i que poden posar en risc fins a 350.000 llocs de treball en Europa, és necessari també destacar-ho. Igual que el foment de l'atracció d'inversions i el desenvolupament d'un mapa d'emprenentatge i la potenciació de la mesa del diàleg d'autònoms per aplicar els acords que es demanen desenvolupar així en aquesta Càmera i també per a facilitar la creació i la instal·lació d'unitats productives al nostre territori, que garantisca el dret dels treballadors i autònoms que hi treballen i que també respecte l'entorn i la sostenibilitat d'on s'instal·len. I per altra banda, venen les propostes per a rescatar persones. Demanem, igual que s'ha fet amb el programa Valem Joves, que es desenvolupi el programa Valem Experiència i ajudar a un col·lectiu, el de majors de 30 anys i aturats, que tarda al voltant de 2 anys en trobar treball de nou i que suposa el 61% del total d'aturats. Demanem també que s'apliqui el programa de les escoles tallers amb 16 milions que hi tenen disposats per tal d'ajudar els joves dels barris d'acció preferent que abans quedaven fora de la cobertura d'aquestes ajudes. Igualment, també demanem que se desenvolupi el programa de Valem Territori per reforçar l'acció dels agents locals amb 90 milions d'euros que tenen pressupostat. Però, sobretot, el sistema dos coses. A la redacció del projecte de llei de l'ocupació valenciana, per tal d'escometre les reformes necessàries en el Servoz per adaptar-se als canvis de mercat laboral derivats dels nous escenaris econòmics i tecnològics, i també que li demanen al govern de l'Estat que, encara que saben que per a ells no són prioritaris, que els aturats i aturades valencianes no tenen per què rebre menys ajudes que altres aturats i aturades valencianes de l'Estat espanyol. Per tant, que les ajudes que reben els nostres aturats s'equiparen almenys a la mitjana de l'Estat i no que se queden 100 euros per baix com ocorre fins ara. Moltes gràcies. Oblit el de les ajudes del programa de garantia juvenil que se deixaren sense executar en un 60% en l'anterior pressupost. Ambigüetat, la que sometien a les empreses a l'hora de tramitar les seues llicències i tota la seva implantació a través d'una figura com les ATES que acabava en el plan B del Consell que ara estem veient en el cas Taula, per exemple. I caos, el de
el que li han produït al sector industrial en el País Valencià, el qual ha baixat 8 punts en els 20 anys que vostès han estat governant en pro d'un model urbanístic que ha fet fallida i que ha enfonsat a quasi tots els valencians i les valencianes. Entenem que amb aquest currículum és difícil vindre a defendre propostes que estiguen relacionades amb l'ocupació, sobretot quan són els autors de la reforma laboral que ha menoscabat drets de treballadors i treballadores en aquest país. Entenem que és difícil vindre a criticar cap política del Consell amb el bagatge que vostès tenen en quant al desenvolupament de política industrial i, sobretot, el que també volem dir-los és que el conseller del 0% que han dit este matí en qüestió de setmanes serà el conseller del 100%, perquè les 17 línies d'ajudes del Servei, 7 ja estan operatives, amb la qual cosa vostès este matí han mentit, i les 10 restants estan operatives en qüestió de setmanes. Per tant, en el govern del Botànic està l'acció a favor dels treballadors i en el govern anterior del PP està la mordida, està la corrupció i està deixar de banda a les persones més febles. Per això continuarem treballant. Moltes gràcies.